Bé, moltes gràcies, senyor alcalde. En primer lloc, dir que lamente profundament que el Partit Popular tombara en el passat ple la possibilitat de poder debatre aquesta moció, ja que la Federació de Gais, Lesbianes i Transsexuals i el col·lectiu Landa ens havien passat aquesta moció justament per a que poguera parlar-se i debatir-se justament el Dia de les Llibertats Sexuals. I per això creiem que la urgència estava més que justificada malgrat el vot contrari del Partit Popular. Dit això, al llarg del plenari hem parlat d'economia, però sobretot hem parlat d'ideologia. El Partit Popular ha dit diverses vegades que la greu crisi econòmica ha de fer apartar el debat ideològic. I bé, el fet que continuï havent un recurs al Tribunal Constitucional per una llei tan justa i tan esperada com el matrimoni igualitari demostra que alguns no aparten la ideologia. Però tampoc aparten la ideologia quan fan la reforma laboral o quan el senyor Gallardón opina que modificarà la llei de l'avortament en uns supòsits que, en fi, no entraré a valorar. I, per tant, anem més al que jo he dit al llarg del plenari. És a dir, la crisi econòmica és una reestructuració ideològica del neoliberalisme i dels partits conservadors. És a dir, una modificació de tot allò que no els agradava. I en aquesta mateixa línia presentem aquesta moció. Nosaltres considerem que la igualtat d'oportunitats és vital i per això considerem que qualsevol persona té dret a casar-se amb qui vulgui. Vull dir, considerem que el més just és que cadascú pugui casar-se amb qui vulgui, siga del gènere que siga. I per tant no entenem com el Partit Popular al segle XXI continua tenint aquesta llei al Tribunal Constitucional recurrida. No ho entenem, considerem que podrien repensar-ho, que podrien donar una gran alegria a moltíssima gent que aquests anys ha pogut per fi veure com ha de la seva alegria de poder casar-se com qualsevol més, és a dir, hem donat grans passos en la democràcia espanyola i per tant no entenem per què el Partit Popular s'obstina en continuar paralitzant aquesta llei que no podem entendre des d'iniciativa què poden tindre en contra d'aquesta. Nosaltres demanem per favor que s'ho repensen, que moltíssima gent us ho agrairà i per tant no entenem què n'hi ha darrere d'això, que por n'hi ha, més enllà d'un discurs de quatre, Rouco Varela en cap, lògicament, torna així el senyor Rouco Varela, li agrada molt a vostè, senyor Folgado, però la veritat és que després cristians de base, com per exemple la monja benedictina Teresa Forcades, argumenta molt bé que Jesús en la Bíblia diu que cada un ha de voldre a qui li dóna la gana i per tant no entén d'on se trauen les paranoies de la jerarquia catòlica. I per això nosaltres defensem aquesta moció, una moció que dic lamentem que arribi tard i que el Partit Popular vote a favor per exigir al seu partit que retire la inconstitucionalitat d'aquesta llei perquè considerem que cal caminar junts cap a un món millor, un món on qualsevol persona pugui estimar a qualsevol altra sense donar explicacions absolutament a ningú. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, senyor regidor.